Durant tots aquests anys he tingut l'honor de servir a la ciutat de Sant Adrià com a regidor i com a alcalde, i ho he fet en dos moments diferents. En un primer moment, que va ser el de la gran transformació de la nostra ciutat, una transformació sense precedents, i en un segon moment, arran de la crisi del 2008, que va afectar sobretot a les classes populars i a la gent treballadora. Per fer front a això, vam prioritzar la protecció de les persones i el foment de l'ocupació. Ara és un bon moment, vivim un moment on hem aprovat els pressupostos del 2021, que són uns pressupostos orientats a combatre els efectes de la pandèmia, que està afectant una vegada més, i sobretot a persones humils, a persones treballadores. Tenim un bon ambient polític a l'Ajuntament que l'hem construït entre tots els partits polítics, la qual cosa permet el consens i el pacte, cosa que reflecteix en la taula de recuperació, que és una taula que hem muntat tots els partits, on hem acordat les diverses mesures que hem pres per ajudar als diversos sectors de la ciutat. La ciutat del 2000 ja està acabant-se, aquella que vam dissenyar. El campus de l'OPC és una realitat que va a tota pastilla. Tenim nous hotels, que seran nova activitat econòmica, nous espais verds, nous habitatges. Hem pogut garantir la continuïtat del Consorci de la Mina i tenim aprovat, amb tots els seus diners, l'enderroc de l'edifici de Venus. La ciutat del futur la tenim en els seus fonaments, que són a l'àmbit de les 7 xemeneies i el hub del coneixement, i que ens ha permès i hem construït un treball conjunt i intens amb l'Ajuntament de Badalona, i també tenim el suport de la Generalitat, que ha fet d'aquest projecte un projecte propi. També els alcaldes i l'alcaldessa de Santa Coloma del Barcelonès Nord ens hem conjurat per treballar conjuntament a partir d'ara per fer front als problemes que tenim, problemes d'atur, de precarització, de barris en perill d'exclusió, problemes d'habitatge i per la millora de l'activitat econòmica. És important, i a vegades va bé, que les organitzacions es renovin, que sorgeixin nous lideratges, nous impulsos, una mirada diferent. És per això que després de meditar-ho bé he decidit renunciar a ser alcalde de la ciutat de Sant Adrià i proposaré al meu partit, el PSC, que sigui la Filo Cañete la que opti a ser la primera alcaldessa d'aquesta ciutat. La Filo acompleix perfectament el perfil per ser una gran alcaldessa. Té ideals, té principis sòlids de justícia social, té sensibilitat, té preparació, té capacitat de treball, té molta ambició per la seva ciutat i té un coneixement profund tant de la ciutat com de l'Ajuntament. També vull agrair als ciutadans de Sant Adrià el suport que m'han donat aquests anys, especialment a totes aquelles persones que em permet conèixer-los amb més profunditat, i en ells he trobat exemples de vida, exemples que han sigut també un referent per mi i que m'han ajudat a ser millor persona. Estaré en deute amb tots vosaltres per això, perquè m'heu ajudat a ser millor. Per acabar vull fer un agraïment al meu partit, el partit en el qual milito des dels 19 anys i on he trobat persones que han sigut referents per mi, on he pogut materialitzar, on he vist reflectit els meus ideals de llibertat, igualtat i fraternitat, i on he trobat una ambició imparable per fer d'aquesta societat un lloc millor per viure, on hi hagi justícia social i, per tant, fer d'aquesta una societat més lliure. Vull fer una menció especial als militants a l'agrupació de Sant Adrià, els militants que hi ha ara i els que hi havia quan hi vaig arribar, els que hi són i els que ja no hi són per desgràcia. En tots ells hi vaig veure un anhel imparable de fer d'aquesta de Sant Adrià una gran ciutat, un espai comú, amable, solidari, una ciutat generosa i tolerant, una ciutat on cadascú de tots nosaltres puguem desenvolupar el nostre projecte personal de vida. Per tant, amics i amigues, companys i companyes, moltes gràcies per tots aquests anys que hem viscut, que han sigut anys apassionants i on hem transformat la nostra ciutat.